Enguany, el món ha canviat. Els pilars del nostre model de societat han tremolat. Hem parat. Hem reduït el consum i la contaminació. Hem comprovat que una altra forma de viure és possible. Ara tenim clar què és allò essencial. És veritat que no podem abraçar-nos com abans, però hem creat nous llaços de solidaritat. Però la pobresa i la desigualtat s'estenen ací i en tots els països. Llancem la PZR que acabarà amb elles. És moment de reconstruir el món des dels drets humans, per a que ningú es quede enrere. Per això, presentem la PZR que més importa. Pobresa zero revolució. Uneix-te a aquesta revolució. Fes el test i comparteix.